Aquí, al Banyar. Vine. No passa Ja li res. agrada, ja li agrada. Ja li agrada. Que li agrada? Aquests gossos es vol ficar per tot arreu, eh? Vine, Xusqui! Ai! Què? Ara el vol salvar, ara el vol salvar. I fa un rato el volia fotre a l'aigua, tu. Apa, vinga. A l'alberg, la rectoria del Banyar. Aquí hi ha una església romànica preciosa i rodejat de muntanyes i de rius. I adeu! Records, petons!